Hola, bona nit, sóc el Roger de Manel i saludo a tota la gent de la Penya del Morro. Salut. Ei, soc Miquel Àngel Landete, de Sènior Cop Brutal de València, i una salutació i molt de rock and roll per a la Penya del Morro. Bon dia, bones tardes, bon vespre i bona nit. Som en Joan Miquel i bé, això és una salutació per la Penya del Morro de Ràdio Desvern. Hola, sóc el Valent Nieto i una salutació ben gran a la Penya del Morro de Ràdio Desvern. Ei, Penya, què tal? Un saludo de part d'en Joan Colomo per la Penya del Morro. Yeah! Creuant voreres. La Penya del Morro, un programa amb més morro que penya. O era més penya que morro? És màgic, és meravellós, que ens